Fa pràcticament 3 anys, l'Associació de Veïns de Can Baró va aturar les obres per condicionar un aparcament en aquest descampat al carrer de Tenerife, a tocar del Parc dels Tres Turons. Volien que fos un espai de trobada per als veïns. Sabemos la problemática de aparcamiento que tiene el barrio, por eso mismo también desde hace 2 años estuvimos trabajando para la implantación de la Ría Verde, que ya está implantada, y no creemos de que ahora mismo esto tenga que ser un parking. Han treballat el projecte amb l'Ajuntament i estan satisfets amb la reforma que s'ha fet al que són els entorns de la pista poliesportiva del barri. Hi ha zones d'estada per als veïns amb una pèrgola pels qui vulguin ombra, també mobiliari curiós com aquestes taules dissenyades especialment per jugar als escacs i àrees de joc infantil. Ara han iniciat un procés participatiu per decidir el nom de l'espai. El que proponía la Asociación de Vecinas son las pedregas de Can Baró, ya que antiguamente esto eran canteras, donde se extraía piedra. Entonces pensamos de que tenía que ser ese nombre, que fue el más votado. El presentaran al Nomenclàtor. També reclamen que es plantin més arbres i que s'executi la darrera fase del projecte, que preveu reformar aquestes pistes de petanca situades en un dels extrems d'aquests nous jardins del barri de Can Baró.